Bon dia, què tal? Nova seqüència de moviment. Avui ens centrarem molt en el treball de core. Avui heu de sentir en algun moment que l'abdominal s'escalfa, tant a nivell frontal com a nivell lateral. Treballarem molt la connexió dels nostres braços i les nostres cames a través de l'abdominal. Quin material necessitarem per avui? Bàsicament, una màrfega. Si la teva esquena és com la meva, és a dir, que tenim una mica de massa corba a la part alta de l'esquena, segurament necessitaràs un coixí per recolzar bé el cap. No et faci por, no tinguis vergonya, posa't el coixí, cadascú és com és, i el coixí ens ajudarà a connectar millor amb la nostra abdominal. Anem a començar. Ens estirarem panxa amunt. Si ho necessites, recolza el cap a sobre el coixí i deixa els braços al costat del cos. Fixa't bé, el que farem serà col·locar bé el sacre. Si vas fer la sessió ahir amb la Txell, tens molta consciència de col·locació del sacre. Ja comencem. Hola, Nina, com estàs? Si la Nina ens deixa, seguirem. Molt bé, el sacre estarà plana al terra, els dos braços estaran al costat, com deia, i el que farem serà aixecar les cames. Portarem un genoll sobre el maluc, l'altre genoll sobre el maluc. En aquesta posició ja comencem a notar com s'activa la teva abdominal. Des d'aquí, assegura't que els peus no estan caiguts, sinó que estan activament suportats pel teu quadríceps, per la musculatura del genoll, i estan a l'alçada dels teus genolls. Des d'aquí, baixarem les dues cames, pujarem les dues cames. En aquest exercici, cada cop que baixes les cames, assegura't que la lumbar no s'aixeca, sinó que es manté quieta en el terra, i començaràs a sentir com s'escalfa la teva abdominal. Si això és molt intens per començar, baixa una cama, puja la cama, baixa la cama, puja la cama. Cada cop que baixis treu aire, cada cop que pugis agafa aire. I continua bellugant-te sentint el pes del sacre i el control de les teves lumbars. Començaràs a sentir com la teva abdominal s'escalfa. Farem un parell més. I en la següent deixarem els peus al terra. Farem una cassoleta amb les mans creuant els dits, d'aquesta forma. Posarem les mans darrere de l'occipital. L'occipital és aquest os d'aquí que sobresurt una mica. És a dir, que no poseu les mans al coll, sinó una mica més a dalt. Els colzes no estaran ni molt tancats ni molt oberts. Busca una posició neutra. I ara, el que farem serà portar les costelles cap als teus malucs. Quan facis això, assegura't que els colzes et tiren cap al sostre i lleugerament cap endarrere. Cada cop que pugis, treus aire. Cada cop que baixis, agafa aire. I ara, el que voldria és que intentessis buscar, quan et mires als genolls, la màxima distància entre la teva mirada i els genolls. Imagina't, vista cansada, eh? Quan ens fem grans, que necessitem les ulleres per mirar de prop. T'has deixat les ulleres. Llavors, t'has d'allunyar la mirada dels teus genolls. O quan estàs mirant un diari, que vols allunyar el diari de tu, doncs cada cop que t'aixequis, intenta allunyar la mirada dels genolls. Començaràs a sentir que llavors el que passa és que l'abdominal es comença a connectar no des del teu melic, sinó des de la boca de l'estómac. Fem un parell més. Recorda, exhala quan puges i inspires quan baixes. Anem a complicar-ho una mica. Te'n recordes? Genolls a sobre dels malucs. I farem exactament el mateix. Tornarem a pujar. Recorda, vista cansada, quan ens fem grans, necessitem allunyar la mirada dels teus genolls. O sigui, que encara que miris els genolls, busca la màxima distància entre els genolls. Començaràs a sentir un altre cop com l'abdominal s'estreta i la sensació una mica de que es vol ficar per sota de les costelles.
Qui vulgui una mica més, a més, empenya'm els genolls cap al sostre. Començaràs a tremolar com estic tremolant jo. Puges exhalant. Baixes inspirant. Màxima distància entre la teva mirada i els genolls. Genolls viatgen cap al sostre. Anna, la següent. Ens quedarem a dalt. Continua buscant la màxima distància entre la teva mirada i els genolls. I ara des d'aquí, allarga les cames cap al sostre. Baixa les cames a 45 graus. Puja les cames a 90 graus. Flexiona els genolls. I baixa peus. Què tal? Començat a sentir la connexió a l'abdomen? Tornem-hi. Puja els genolls a sobre els malucs. Aixeca el teu tronc, genolls viatgen lleugerament cap al sostre. Mira de lluny dels genolls. Allarga les cames. Baixa les cames a 45 graus. Puja les cames. Flexiona genolls. I desmunta. Anem a posar una mica més d'intenció a la respiració. Puja les cames. Perdó, estàs al terra, agafa aire, inspires. Puges les cames, exhala. Inspires, exhales, puges el tronc. Inspires quan allargues les cames al sostre. Exhala quan baixes les cames. Inspires quan baixes les cames. Exhales quan desmuntes. Inspires, exhales. Inspires, exhales. Inspires, exhales, inspires, exhales. Fem un parell més. Aixeca cames. Aixeca el tronc. Allarga les cames. Baixa 45 graus. Puges. Flexiones i desmunt. Última. Anem a dalt, perdó, aixeca cames primer, aixeca el tronc, allargues el sostre, baixes a 45, puges, flexiones i desmuntes. Què tal, com esteu? Bé? Ara, deixareu els braços al costat, portareu els genolls a sobre dels malucs i allarga les cames cap al sostre. Des d'aquí, baixa les cames una miqueta, agafa una mica d'impuls i roda cap endarrere, roll over. I torna a baixar les cames en control i torna a baixar 45 graus. Recorda, la lumbar es manté lluny de la màrfega, activa l'abdomen quan rodes cap endarrere. Queda't just a sobre dels teus omoplats, no a sobre el coll. I baixes. Si en aquesta posició notes que tens molta compressió en el coll, potser t'has de treure el coixí. En el meu cas estic bé. Però tria la teva opció. Assegura't que quan baixes, la teva columna no baixa de cop, sinó que notes que es va extenent com si fos un velcro a sobre la màrfega. No comprimint, sinó buscar allargar quan baixes, però com si fos la pota d'un balancí. Anna, la següent. Pujaràs cap al sostre, activaràs molt el gluti per allargar les cames, flexionaràs les cames i baixaràs articulant la columna. Uau! Fem quatre més. Puja rodó, allargues cames, flexiones cames i baixes i articules. Queden tres. Exhala quan puges, inspira, exhala, baixa i recol·loca. Dos més. Fem l'última. I desmuntes. I observa. Si ho has fet bé, hauries d'haver sentit en aquests moments tota la sensació de cremor a tota la teva abdominal. Respira un moment
i aprofita per agafar-te per darrere dels genolls, empenya amb els peus cap endavant i sentar-te. Posició de siret, perdó, una cama al davant, una cama al darrere. Si per un cas o aquesta posició et resulta molt incòmoda, com que tens el coixí, el col·loques a sota de la natja de la cama que queda al davant. Notaràs que estàs més còmode. De totes maneres, no estarem molta estona en aquesta posició. Posarem una mà al costat, l'altra mà la deixarem còmoda. I ara començarem a carregar una mica de pes. El primer que farem serà traspassar una mica de pes, l'espatlla pujarà, la clavícula pujarà. I ara es tracta d'empènyer el terra. Empènyer el terra i allunya la clavícula i l'omoplat. Què vas fent? Observa què has de fer cada cop que empenys el terra. Cada cop que empenys el terra, has de buscar connexió sota de la aixella. És com si volguessis atrapar una carpeta entre la teva aixella i el teu braç. Si això ho tens, cada cop que empenyis, obriràs les teves costelles aixecant el braç contrari. I continua buscant la pressió de la mà que està sobre la mà. Arfega, pressiones amb la mà, allunya el teu pit del terra i busca dibuixar una gran C amb el teu cos. Intenta evitar això, sinó que continua empenyent ben lluny. Fem un parell més. Nota com les costelles s'obren. I quan això ho tinguis, ens col·locarem de costat. Si ho necessites, treu el coixí, peus a sota de l'espatlla, cama llarga, genoll a sota del maluc. Val, te'n recordes del que hem estat fent amb la teva espatlla en aquests moments? Tornarem a fer exactament el mateix. En aquesta posició, assegura't que la mà està fent pressió contra el terra. Et deixaràs anar i pressionaràs. Tornaràs a deixar anar i torna a pressionar. Te'n recordes de la sensació de buscar atrapar algú a sota de l'aixella? Torna-la a buscar. Si toques a sota de l'aixella, has de començar a sentir que tota la musculatura d'aquesta zona s'activa. I en canvi, si toques aquí, has de sentir que aquesta musculatura està una mica relaxada, no està completament activa. En la següent, fixa't, allarga el braç cap al sostre, pressiona contra la màrfega i comença a desenganxar la teva cintura i el teu cul de la màrfega i tornes a baixar, et deixes anar. Pressiones amb l'avantbraç, mantingues la pressió, aixeques, baixes i et deixes anar. Pressiones, allargues i baixes, qui vulgui més. Dues cames llargues, et deixes anar, pressiones i pressiona amb els peus per aixecar el teu tronc i tornes a baixar i et deixes anar. Si ho estic fent bé i t'estic indicant bé, hauries de començar a sentir la musculatura de l'esquena com s'escalfa i hauries de començar a sentir la musculatura de la cintura, sobretot de la part de baix. Quatre més. Pressiones. Allargues. I aixeques. Pressiones. O sigui que tot té el seu pas, eh? Intenteu no intentar aixecar des d'aquí, que si no les cervicals us patiran tota la musculatura del trapeci. Allunya. Aixeques. Baixes. Ens queda l'última, he dit quatre. Ja veu que estic comptant bé avui. Pressiones, aixeques i baixes. I canviem de costat. Si ho necessites, posa el coixí. Recorda, una cama al davant, l'altra al darrere i anem a treballar a l'altre costat. Mà al terra i comencem a pressionar. Recordes? Quan pressiones amb la mà, l'espatlla s'allunya de l'orella i comença a buscar aquella sensació de connexió a sota de l'aixella.
Ho tens? Doncs, cada cop que empenyis, busca la sirena i torna. Cada cop que empenyis, busca la sirena i obre les costelles. La sensació és com que vols allunyar una mà de l'altra i amb la mà vols arribar ben lluny. Fem dues més. Ja ens col·locarem de costat. Si ho necessitaves, treu-te el coixí, t'estires de costat. Recorda, la mà ben fixa al terra, és a dir, que la mà no està aixecada, no està sobre el colze, sinó està sobre l'avantbraç. Cames alineades, una cama, la cama de sota flexionada, la de dalt ben estirada. I des d'aquí, pressiona i allunya. Pressiona amb tot l'avantbraç per buscar aquesta connexió a sota de l'aixella. Quan sentis que has trobat aquesta connexió, allarga el braç al sostre i cada cop que empenyis amb l'avantbraç, aixeques, baixa, recol·loques, empenys, aixeques, baixes, recol·loques, empenys, aixeques, baixes, et deixes anar, separa espatlla d'orella, empeny amb el genoll i amb l'avantbraç per aixecar el teu tronc. I recorda, si vols més, dues cames estirades i pressiones, aixeques, baixes, deixa't anar. Pressiones, aixeques, baixes, deixes anar. Quatre més. Comença a sentir la connexió a la teva esquena i comença a sentir la connexió a la teva cintura. Queden dues. Empenys, aixeques, baixes, deixes anar. Última. I fora. Molt bé, ens col·locarem panxa avall. I em dono la volta perquè em pugueu veure una mica millor. Posarem les mans a sota de les espatlles i els peus, de moment, els posarem estirats. Des d'aquí, tornarem a buscar aquesta rotació, aquest pujar clavícules, però aquest cop l'estirarem cap endarrere, de forma que notaràs que quan les clavícules pugen cap a dalt i roten cap endarrere, augmenta la pressió de les mans. Quan això ho tinguis, comença a buscar aixecar el teu tronc. Baixa espatlles, roda clavícules, augmenta la pressió de les mans, aixeca el teu tronc. Quan facis això, apreta molt fort el teu gluti. Notaràs que llavors les teves lumbars no fan mal. El teu cap vol viatjar cap endavant i cap a dalt, però pensa en el teu davant. És com si el teu cap volgués fer com un coet i estigués apuntant per sortir disparat, per enlairar-se, com un avió. Quan això ho tinguis, rotes, pressiones i aprofites per aixecar el cul. Ves un gos a baix. Caminaràs amb les mans cap als teus peus i t'incorporaràs amb els genolls una miqueta flexionats i portant els malucs cap endavant. Ho tens? Des d'aquí, baixarem rodó, deixarem que caigui el cap, deixarem que caiguin els braços, mantenim els malucs oberts i quan ja no puguem mantenir-los més oberts, ens deixarem caure cap endavant. Caminarem buscant el gos a baix. Traspassarem pes a sobre de les mans. Baixa els genolls a sota dels malucs. Flexiona, mantenint els colzes ben tancats. Roda clavícules, torna a aixecar-te i torna a buscar el gos a baix. Camina amb les mans cap als teus peus, amb els genolls una miqueta flexionats, apreta el cul i incorpora't. Baixa el cap, roda les espatlles, roda el teu tronc, camina amb les mans a buscar l'elefant o el gos a baix, depèn de si és ioga o pilates.
Traspassa el pes a sobre les mans. Si vols, en lloc de baixar els genolls, aquest cop, flexiona els colzes, però assegura't de que la lumbar no cau. Aixeca el teu pit, empenya amb les mans, torna a buscar el glúteus a baix i camina amb les mans cap als peus. I aixeca't, rodant el teu tronc. Una més. Baixa cap, baixa braços, camina amb les mans cap endavant, traspassa el pes sobre les mans, enfonsa't, aixeca pit, allarga braços, aixeca cul i camina amb les mans cap als teus peus. Flexiona una miqueta els genolls, apreta el cul i t'incorpores. Ens quedarem amb l'últim exercici. Posa els peus a sota dels malucs, baixa el cap, rodes i anar a la propera. Ja no caminis, sinó apreta el cul, activa l'abdomen i torna't a aixecar. Farem tres més. Articules. I puges. Última vegada. I en aquesta vegada, quan pugis, obre els braços, allargues cap al sostre, t'estires, badalla, si et ve de gust, i deixa't anar. Ja ho tenim! Bueno, notareu avui que el treball ha estat una mica més intens, haureu notat la connexió a la teva abdominal, aneu notant la connexió a sota de les aixelles, a la vostra cintura i a la part de darrere de l'esquena. Gràcies per haver-nos acompanyat i ens veiem en el proper episodi. Fins la propera!